Bé, per aquí tot tranquil, Bueno, això no té moltes vegades, que ja va haver uns missatges. Jo no hi he pogut recollir, que allà fa 2 mesos que soc aquí, que com estàs? Missatges també. Escolteu, soc entallada, que no acompanyarà de camí, per un problema de combinació d'avions. Em sembla greu, i us acompanyo al sentiment, ja t'ho crec. Algú que has fet, hòstia, no m'ho puc creure. No és una bola de les teves, oi? Els has fet bonic, cabró. I el campionat de pàdel, què? Bé, adéu, que trompera deus tenir. I descansa en pau, Les comunico en nombre del gobernador civil que no podrá asistir al funeral porque tiene una reunión en Madrid. En representación enviará a su secretario. Us parla Carrión, del Banc de Sabadell. Tot i els tristos moments que travesseu, voldria recordar-vos que heu de decidir alguna cosa sobre el crèdit pont que venç aquesta setmana. Truqueu-me. Quina manera d'espantar la gent! Que jo no estic per sustos avui, Déu, no volia espantar-la. El cafè, és que se m'ha passat de dir-ho. Aquests són anys periodistes i vols que entrevista la senyora Manera. Bueno, la carta al final. Jo i les bestieses de sempre. I com ha anat el funeral? Hi havia moltes autoritats? Clar, tan pocs dies de la candidatura de Amèrica pren alta la Fuerza de Sol de Madrid. Ai, porta'm un parell de cafè, sisplau, maca. De qui és? Havia anat de sempre de TV3 i que ha fet una entrevista al senyor Rivera avui. No lleves más, mujer. És horroroso. Sí, no se m'ha fent la idea. Sí, és que a la Duarte sembla perfecte. Era collonut. L'altre dia, com a marxar, encara va fer pessigolles. Sabia que no les aguanto. Bueno, eso depende de quién te la saca. Ai, no comenceu, que no us sembla els dimonis, apropi, no? Ai, però no hi serà que t'ensineri? Yo creo que si cuando te creman ya estás muerto. Además es lo más energético, y los cementerios que es una porquería. Ai, però eso de que te queden me da mucha grima. La Duarte volia així i calia respectar la voluntat de l'estimat de la gata Babel. Mira, faig conya perquè fer un poc. A mí, oye, se me han puesto por nada. Cuando el patrón se ha cuadrado delante del ataúd, lo ha saludado antes de meterlo. ¡Aló! Sí, es que hoy el Manelli estaba buenísimo. Hoy siempre. Pero tú te pasas, Jaime. El numerito que has montado del ataque de Llorea para poder atacarte ahí, no demasiado. Un día de aquello no hay nada. Pero si le encanta, estoy seguro que le va a darse. Claro, una amiga de respecte, que no dic com para sacar. ¿Cómo que le? ¿Churrascado? Ja esteu aquí? La Isabel finalment no ha vingut, no? Clar, suposo que el Madrid no té bon colló perquè no s'ha subit a les especialistes. I com que ella s'ha dit així, clar, i ja és polític, ja se sap que... És que no me recordo mai que és política, i va. Bé, tranquil·la, portes una mica més de cafè. Què ets això? Arriba el Madrid a la una, anirà al hotel i vindrà ben dinat. Tinc ganes de veure'l. Deu haver canviat tant d'ençà que el vaig conèixer. És impressionant, m'ha impressionat tant. Clar que era una major, la llei. Que canviant l'habitació de la residència que semblava una quadra. Què? Avui no es treballa? No ha perdut ja prou el temps? Más no debe ser llorete. Però és molta pressa per anar abans del dia, això encara està per veure. No m'interpreteu malament. Jo diria que la feina ens pot ajudar a oblidar, a distreure'ns. A més, si ja tenim a sobre la presentació de la candidatura, si al carrer ens es parla d'això, Barcelona i Madrid juntes en la candidatura. Que no veieu que estem fent història? Cares, no voldria interrompre el discurs, però aquí hi ha una noia que et vol veure. Mariana Vilassacras, que t'ha de conèixer. És molt interessant. Periodista? Sí. Em sembla que vostè no fa càrrec que estem de dona en aquesta empresa i que ara no és un bon moment per venir a ficar i anar. Sisplau, si us farà mal. Però per què no truques en un altre moment que ens vagi bé? Estem encantats de fer-ho. A veure, digui? No sé, que m'hauria estat reunit no sé per posar. Doncs digui, truqui més tard. ¿Quién era? Era per parlar del Comitè Olímpic Internacional. I per què no m'ha passat? Però que no està reunit? No, estic aquí parlant. Per tant, sabia, perdem el temps, què volia? Ai,
posi i passi una trucada al despatx. I digue-li a la nena que em porti el cafè. Que no se les deu haver ficat tanta estona, no ho entenc, això, no ho entenc. I vosaltres hi sou o no hi sou? No, que no veus que estem reunits? Els carnívors sempre de la guai. Bien, ¿y qué creéis que tenemos que hacer ahora? No res, esperar a veure què diu el testament. I d'això aviat ens sortirem de dubtes. Perquè el més important és que us de drogues, no sé. Ella, una quila de la Mercè. Quanta merda. Està benada? Si és bèstia, dona, que és la seva dona igualment. Però si fa més els anys que tots separats. Algú podria fer el favor d'ajudar-me? Perquè la cosa aquesta corona de Celi. Jo per res, però una de seguretat dic que no m'ho allà per fa cosa. Hombre, no, usted está preocupadísimo. Voy a verlo. Ah, què és? La casa ajuda a la gent. Que us teniu alguna cosa? No! Ai, no, no és tu. Tu dius en la cubitella? O si no, la sobrina. És que és que el dice. I tu per què tens el dona? Estàs a dir? Però no t'ho veus així, dona. Jo m'ho dic que soc de setmana. No, dona, tots hem de resignar-nos-hi. Mira, ahora diría aquello de dime que Dios quiere y que no muere. Bueno, como soy ateo... Ateu? L'altra cosa és el que és. Carmina, respeta las jerarquías, Jo però som tots tan progres aquí. Progres? Qui ha dit aquesta maleïda paraula? Mira, yo voy a ayudar. Cuéntame. Ai, sí, no costat que caminés. A veure, Mercè, què vols fer? Ai, no demanaràs jo més, t'estarà el torrent senyor gerent, no? Però deixes per una dona. No, no! És que veiem allò del testament. Carmina! Com sabes que has trucat? La pantalla va com borratxa. No, no he tocat res, perquè encara no l'he engegada. Ah, no, a mi no em mireu, Jo ni faig res, ni contesto un telèfon, ni toco res. Carmina, que no pots mirar tu. A veure, Carmina, sisplau, no toquis res, No, no toco res. A veure, ho controles, què li passa? Jo ja sé el que li passa. Tranquil·la, jo ja sé el que li passa. El que passa és que no tens folla informàtica. Això és el que passa, Les amiguetes de l'Eduard... Nena, que la pantalla fa com fa llum, que t'enxufa-la. No, un moment, que em sembla que ja tinc controlat. Ja està. Carmina, truca a la casa que s'envia un tècnic. Escolta, Carles, em sembla que puc arreglar-ho jo sola. No, que perquè una millorada de manteniment. Mercè, com estàs? Jo potser que te n'enllacis a casa. I deixes per una... No! Doncs sí que saps què? La mires per tot el dia amunt i avall amb l'una. No siguis feixuda. Que sempre s'ha de creativitat. Què vols dir? L'Eduard va fer una bebè. I el fet d'unir Barcelona i Madrid amb una candidatura